Està en marxa, això. Vas escoltar el Pardo? Està en marxa? Doncs ara és el moment de sentir les seves històries pardianes. Som-hi! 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 Luego, cuando abre y empiece la sección, lo fundes con el 8 y el 8 de fondo. El 7 con esta que suena, que es el 7 con el 8 luego, después de abrir. Molt bé, Pardo. Les històries pardianes. Avui parlem d'un personatge que ha sortit en els llibres d'història. Bueno, s'ha un ensenyat a personatge l'escola. que jo diria que és un català universal. Curiosament, a més s'ho ha guanyat a pols aquest home. Bé, aleshores jo hem parlat de diversos arquitectes en aquests moments, hem parlat de Puig i Cadafalch, hem parlat de diversos arquitectes, i ara li tocava que en parléssim una mica d'en Josep Lluís Sert i López. Aquest senyor era arquitecte urbanista. Jo crec que molts del que ens escolten ho coneixen perfectament, però bé, com a un il·lustre català, doncs vull fer una mica de referència d'ell, o sigui, no m'ha de quan en quan va bé refrescar la memòria de tots nosaltres. Aquest senyor va néixer a 1902 i aquest senyor va morir aquí a Barcelona a 1983. Bé, aleshores aquest senyor era arquitecte i era urbanista. Ell va estudiar tota la seva carrera professional, la va estudiar a l'Escola Superior d'Arquitectura de Barcelona. I era un home que des del principi, des d'estudiant, va ser un gran seguidor i un admirador de tota l'obra d'en Gaudí, precisament. Bueno, i parlar d'en Gaudí també de la part que implicava Montjujol i companyia. Bé, aleshores hi ha una cosa molt curiosa, perquè jo m'he trobat que hi ha persones que el confonen, es creuen que ell és el fill de Josep Maria Sert, el pintor. El que ja sabeu que hi ha les grans pintures de la catedral de Vic amb la característica dels colors sèpies, colors dorats, etc, que són una meravella. Jo crec que tothom, bé que és a prop de Barcelona, crec que molta gent s'ha desplaçat i puc veure. Jo per 3 vegades he estat allà, inclús acompanyat per un guia que m'ha explicat inclús coses que no veia en aquells moments, i el guia me les ha explicades, i evidentment són una meravella de pintures. I es parlava que aquest senyor era fill d'en Josep Maria Sert. No és així, era nebot. Perquè un era Josep Lluís Sert López i l'altre és Sert Badia. Era el seu tio, diguem, o sigui, germà del seu pare, però no hi tenia res més a veure. Molt bé, quan ell acaba ja els estudis, ja d'això, a 1926, de vegades tens la sort de saber-te enfocar. Aquest home se'n va a París, i llavors aquest home entra a col·laborar amb un dels arquitectes més famosos de la història, que era Le Corbusier. Bé, aleshores ell segueix tota la seva obra, continua tota la seva obra, es forma, i llavors torna a Espanya, a 1930, a Catalunya, i comença a desenvolupar tota la seva obra pròpia, amb unes característiques molt, molt concretes. Era colors clars, era, a més, unes línies molt estilitzades, i sobretot jugant amb la lluminositat. Que això del joc de la lluminositat em recorda, encara que amb certa diferència amb el temps i tal i qual, també la mania que tenia l'arquitecte Mitjans, el del camp del futbol del Barça, d'aquí de Barcelona, que no sé si aquest senyor, a lo millor aquesta mania que tenia, ja li venia una mica també del recordatori de la idea que tenien Sert en quant a la il·luminació mediterrània, en quant a la llum i el sol del Mediterrani. Bé, aleshores aquest home, una de les característiques que té, és que elimina qualsevol ornamentació innecessària. I és un home molt donat a les línies rectes. O sigui, no és un home que sigui complicat amb línies, sinó amb línies molt senzilles, però
amb una característica. Si mireu un dels edificis, que n'hi ha diversos a Barcelona, i us atureu, són línies molt rectes, però amb unes característiques pròpies, amb una personalitat pròpia. O sigui, l'edifici aquell no dius, bueno, això no, té alguna cosa que el distingeix, sí, no? exactament, sí, que el recorda amb ell personalment. Molt bé. Aleshores, un d'ells, per exemple, que vull portar aquí, és que, també en parlarem en el seu moment, Catalunya va ser capdavantera en quant al tractament de la tuberculosi a Espanya. Llavors, el lluita contra la tuberculosi a Espanya va començar al carrer Rades, a càrrec del doctor Celler, que ja en parlarem, i resulta que com que va amunt tot l'estudi de la tuberculosi, etc., es crea el dispensari antituberculós de Barcelona, que avui dia porta el nom de doctor Celler. Actualment és un consultori de la Seguretat Social, de primària, de medicina primària, i està al carrer Torres Amat, que exactament el carrer Torres Amat és allà on hi ha el Teatre Goya, aquell carrer és el carrer Torres Amat. I allà tenim un dels edificis emblemàtics d'aquest senyor, que per cert, sí que voldria dir que, home, la Generalitat se'n podria cuidar una mica més d'aquest edifici perquè està una mica deixat de la mà de Déu. I la veritat és que és un edifici que és impressionant perquè és un edifici on cert comença a utilitzar la fusteria metàl·lica, que en aquell temps no era alumini, perquè avui dia és alumini, en aquell temps era ferro, i si passeu per aquell edifici, fixeu-se que totes les finestres exteriors són de fusteria metàl·lica ferro. No es feia llavors, no hi havia la tendència a fer això. I després tot l'edifici, tot l'assumpte de bigues, etc., de l'edifici, són també a base de tot de ferro. Perdó, recordem l'adreça, que això és interessant. Sí, a més és fàcil, Està a la plaça Castella, darrere de l'església dels Mercedaris, de la plaça Castella. I si aneu a la Ronda Sant Antoni, allà on hi ha el carrer Joaquim Costa, allà on hi ha el Cine Goya, doncs aquell carrer és Torres Amat, tireu avall i us trobareu amb aquest dispensari, que és dispensari de doctor Celler, i avui dia és de l'Institut Català de la Salut. O sigui, és un ambulatori, diguem-ne, de l'Institut Català de la Salut. I és el carrer Torres Amat. Us ho dic perquè, com que és un cèntric, perquè és al costat mateix de la plaça Universitat, valdria la pena que per treure's una idea de l'edifici, perquè mireu l'edifici és una meravella. Torno a repetir, llàstima que no està ben cuidat, s'havia de cuidar millor. La Generalitat amb això no està a l'alçada de les circumstàncies. Bé, aleshores aquest home comença a fer tot això, anys 30, etc., però tenim la desgràcia de que ens entra la Guerra Civil. Llavors, la Guerra Civil, aquest home, un cop passa la Guerra Civil, és un home molt proper al sistema republicà, i aleshores hi ha una cosa que possiblement a ell li fa molt de mal, que és que ell és el creador del pavelló de la República. I aquest pavelló de la República, molesta això, bueno, doncs treu-te'l, i aquest pavelló de la República es va fer, ell el va construir per l'Exposició Internacional de París de 1937. Bé, aleshores, allò la República el va utilitzar com una propaganda de cara a l'estranger, de la seva tasca a Espanya, etc., i això era l'any 37, en plena Guerra Civil, i naturalment aquest home no li va fer cap bé el participar en quant a la construcció d'aquest pavelló, que va ser muntat en allà per l'exposició, després es va desmuntar, va desaparèixer el pavelló, però aquest home, quan ja es va acabar la guerra, va ser represaliat políticament. Llavors aquest home, al ser represaliat políticament, se li va formar una causa, diguem, política, i va ser inhabilitat professionalment. Llavors aquest home, si inhabilitat professionalment, no li queda més remei que marxar d'Espanya, perquè clar, aquí no tenia absolutament res a fer. Bé, per aquesta causa, que he dit, el 1941 se'n va als Estats Units. Llavors, realment, en cert, als Estats Units és conegudíssim, totalment conegudíssim, i us diré el per què. Ell se'n va anar i va entrar com a professor de la Universitat de Yale. Va estar allà, i llavors ja es va anar introduint als Estats Units, i en 1953 passa a degà de la Universitat de Harvard. Aleshores, concretament, degà de l'Escola de Dissenys d'aquesta universitat. Bé,
amb tot això, també ell, professionalment, amb altres arquitectes nord-americans, pues, creen una societat i munten un despatx d'arquitectes i comencen a funcionar. Realitzen tota mena de projectes arreu dels Estats Units, comercials, de negoci, com es diria allò, institucionals, inclús ja de vivenda. De vivenda també es crea. Bé, llavors ell crea un conjunt de cases d'un total de 1.800 pisos que existeixen encara per als estudiants casats de la Universitat de Harvard. Crea això. Aleshores, també passa a fer un conjunt de cases, perdó, van ser 500 habitatges? Sí, 500 habitatges per als estudiants casats. I llavors ell passa a crear també un conjunt de cases habitació de 1.800 en total, 1.800 en total, al Roosevelt Island, a Nova York. Aviam, torneu a dir. Roosevelt Island. Molt bé, això és m'agrada. Oh, tu d'anglès saps molt, tu. No. Tu d'inglès, escolta'm, tu. Ni la London School. La Universitat de Yale. Digue-la en anglès. Yale. Bueno, doncs mira, ho has dit tu, que ho diu bé, doncs en dic prou. Escolteu, jo a la meva època es feia francès a l'institut, Sí, a la teva època. No, jo feia... Per tant, això de l'anglès a mi em ve una mica sobreposat. Marilyn Monroe. Sí, però allò, això de pot... Sí. Jo allò de pomme de terre i tot això ho dic molt bé. Bueno. Bé, molt bé. Llavors, com us he dit, crea això al Roosevelt Island, a Nova York, i llavors també se li encarrega amb ell als Estats Units que el disseny de l'ambaixada a Bagdad. Ostres. Sí, no se l'han encarregat ja? Això no tinc ni idea, però a Bagdad, o sigui, a l'Iraq, l'ambaixada dels Estats Units és Josep Lluís Sert. Bé, jo he fet una mica de referència d'alguna de les seves obres, n'hi ha moltes, però també és allò que no... Fem un comentari per recordar el personatge i tampoc és qüestió de cansar dels oients aquí fent un llistat. Per exemple, jo he pres la joieria Roca del Passeig de Gràcia, el disseny de la joieria Roca del Passeig de Gràcia, que avui en dia és la família Tous. Sí, va canviar de... Doncs allò és disseny, allò és cert. Bé, llavors aquí a Pedralbes, exactament, hi ha el que es diu el conjunt Scales Park, que això són exactament a Sor Eulàlia d'Ancizu número 24. Això ja va fer després quan va tornar a Espanya, ja parlem de l'any 1967. Tenim al carrer Torres i Baixes, Sant Andreu de Barcelona, al 91, la Casa Bloc, que és també... I, a més, totes són de l'estil. Blanques i, a més, molt estilitzades. Però les veus i hi ha alguna cosa que ens adora. Sí, realment era un gènit. S'ha de reconèixer que era un gènit, aquest home. Al carrer Rosselló 36 tenim també un edifici d'ell. Tenim al carrer Montaner 342, això he anat trobant, que era l'edifici Josepa López, també. Tenim un conjunt de cases a Punta Martinet d'Eivissa. Llavors, per fer aquest conjunt de cases amb la característica del temps que fan allà, del sol, etc., ell s'adapta a les característiques de la illa. O sigui, no és un home que vagin allà i... Aquí hi ha un solar, aquí construeix, ja no pensa... Mira les característiques, mira la llum, mira el sol, i mira que allò de la isla no sigui un bunyol, que allò vagi d'acord amb la illa. Vull dir, és així, van. I aleshores, també, amb el paisatge, tal com hem dit. Llavors, com he dit abans, ell va crear el pavelló de la República per l'Exposició Internacional de París en 1937. Aquest pavelló de la República ha sigut reproduït a Barcelona. Exactament es troba, la rèplica d'aquest pavelló, es troba a Horta Guinardó. No sé si anant pel Vall d'Hebron haureu vist que hi ha no sé si tu l'has vist, que hi ha un monument, que hi ha uns mistos. Sí. Doncs darrere d'això es troba el pavelló de la República reproduït del que ell va fer a París, em record precisament d'això. Bé, que precisament jo no sabia de qui era, ho he trobat, aquestes mistos que hi ha i tal, era un tal Klaus Oldenburg,
que és l'artista. I té una certa gràcia. Jo me les he mirades i la veritat és que pel paisatge pues, té la gràcia, aquests vistos d'allà, pues, bueno, sí, a mi no em sap greu no que estigui. Bé, aleshores aquest home està en posició de la medalla d'or de la Generalitat de Catalunya, que se li va concedir a 1981, i a 1982 se li va concedir la medalla d'or al mèrit de les belles arts. Bé, jo quasi vaig dir que no el coneixem, el recordem. Potser algú el coneixerà, potser algú el recordarà, però sobretot el recordarà. I aquest home pues, és un dels nostres catalans, evidentment, internacionals. És un home pues, que ha fet una mica posat el llistó alt de la història de l'arquitectura de Catalunya. I de moment, res més. Moltes gràcies, bones tardes i fins a la propera. I ara espero que si aquest home em desconnecta. Home, no, perdó, és que enrotlla't 20 segons més. Va, què diries? Què diries en 20 segons més? Jo que diria, doncs bona tarda, ja ho he dit. Ja està.